Lloret, en la Costa Brava, agradable, con buen tiempo, con buenas rutas, con buenos hoteles, buen ambiente de ciclismo. Tot molt ben preparat, estem molt contents de l'hotel on estem, tens la sensació realment que cuiden el ciclista, que cuiden a la gent que ve a fer esport. Dos dies d'activitats diferents, poder-se relacionar amb llegendes de l'esport, poder disfrutar d'aquest entorn. Llavors jo crec que per 2019 jo crec que serà una edició que anirà a més i que tothom que no hagi vingut a aquesta primera edició que té l'oportunitat de l'any que ve de vindre a comprovar el que nosaltres estem disfrutant avui.